Aquesta nit, avui dilluns 21 de desembre, veurem una representació teatral ben nadalenca, anomenada Els pastorets de Correcuita. Com ja sabeu, l'hem estat preparant els nens i nenes de quart, amb l'ajut de les mestres de cicle mitjà. Aquí agraïm la seva col·laboració i hem tingut tots plegats molta feina, però també hem après forces coses. Esperem que, en veure l'obra, us ho passeu tan bé com nosaltres ens ho hem passat preparant-la. Així que, amb tota la nostra il·lusió, endavant! Els pastorets de Correcuita! Escolteu-la!
No. De sobte,
Ugh.